I del campus de Rudi Fernández, el de Tomàs Jofresa, l'exjugador internacional, ha reunit avui a Ferreries una porció de la història del bàsquet a Menorca. El tècnic Ricard Casas, actual ajudant de Pesic al Barça, i Mario Stojic, excapità del Menorca Bàsquet, han compartit una estona amb els nins. 66 jugadors i jugadores de tota l'illa han participat en aquesta jornada de tecnificació. Stojic, Jofresa i Casas han passat unes hores entrenant amb els més petits. El segell d'identitat de les activitats d'estiu de bàsquet que jo, amb les que jo penso sempre, són la formació integral del nen i nena, no només ensenyem bàsquet. Intermitentment també fer coses de bàsquet, poder estar amb el campus aquest de Ferreries, amb el Tomàs, doncs a mi la veritat és que vinc molt de gust i estic molt, molt satisfet. A mi me da alegría porque es importante que el baloncesto no desaparece, porque la gente le gusta, la quiere el baloncesto y es importante que sigue. Acabem d'escoltar Mario Stojic, que feia 9 anys que no tornava a Menorca i ha recordat amb molta emotivitat el seu pas per l'illa. La sensación en el pabellón que tuvimos y la afición, qué alegría nos daba y la energía que se transmitía de los asientos hacia la cancha era impresionante. De verdad que los 4 años en Menorca fueron mis años más que más pienso y que más memoria me dan en mi carrera, de verdad.